Em vull adreçar als catalans que ens escolten avui. És un orgull per mi pujar a aquesta tribuna com a ciutadà espanyol nascut a Barcelona i com a català. I els vull dir als catalans que ens veuen que entre tots reformarem Espanya, que els catalans mai hem deixat de participar del projecte comú espanyol i no deixarem de participar. Que sumin en aquest projecte comú, que el reformarem, que l'arreglarem, tranquils, tranquils, que l'arreglarem, però l'arreglarem entre tots. Por tanto, vamos libre de corrupción. Visca Catalunya lliure de corrupció. Por tanto,